Encara cueja la polèmica lingüística en el judici contra els dos catalans la setmana passada, multats per cremar fotografies dels Reis. Després de la queixa de la consellera de Justícia, l'Audiència Nacional ha donat avui suport al jutge que no va autoritzar que hi hagués un traductor que permetés als inculpats expressar-se en català. La cosa no quedarà aquí, perquè l'òrgan de govern dels jutges estudiarà el cas dimecres. Oficialment, la Sala de Govern de l'Audiència Nacional diu que agraeix la carta de la consellera de Justícia de la Generalitat interessant-se pel cas, però li diu que la potestat d'assignar traductors de català als processats és exclusiva del jutge que presideix el tribunal. Oficiosament, l'Audiència dona suport al jutge Vázquez Onrubia per haver complert la llei del Poder Judicial, que diu que només s'assignaran traductors en el cas que els processats no entenguin el castellà. Diu també que en el cas dels judicis a etarres assistits per traductors és simplement una deferència que concedeix el jutge. Precisament per això, el vocal del Poder Judicial, Alfons López Tena, ha presentat un escrit contra Vázquez Onrubia, el qual acusa de prevaricació i discriminació. Perquè llavors què passa? Que pot parlar en la seva llengua un etarra, pot parlar que està causat per assassinat, pot parlar en la seva llengua un àrab, que és estranger, i en canvi un català no pot parlar en la seva llengua quan la llei li empara. El ple del Consell del Poder Judicial tractarà aquesta denúncia aquest dimecres. El procedimiento, que tendría que ser el procedimiento sencer.